Derrota i toc d'atenció del Molins de Rei Club de Futbol contra el sector Montserratina, que de seguir en aquesta tònica serà un dels aspirants a pujar de categoria. Els molinencs van començar elaborant bon joc i creant oportunitats. Àlex Agudo estavellava la pilota al pal des de la llarga distància. El davanter tornaria a tenir el gol a les seves botes pocs minuts després. Per la seva banda, el sector anava de menys a més en el que seria el preludi del segon temps. El Molins va dominar la primera part, però no va transformar les ocasions i després se n'en recordaria. Els gols arribarien a la segona part. En un error de marca, Adrià López es va plantar davant de Ferran de Palol per fer el 0-1. Els de Viladecans, ben col·locats i amb les idees clares, van desplegar el seu millor joc a la segona part. El Molins va empatar amb una de les seves millors armes. Tir lliure des de molt lluny que, gràcies a un obús de Carles Capella, servia per empatar. El Molins es veia amb possibilitats de remuntar, però dues errades el van penalitzar. La primera de Chufo, expulsat per doble amonestació. I la segona, un penal de Juanjo, en una jugada on el jove lateral va arriscar més del compte. Només quedava l'afegit per acabar, però els visitants van tenir temps de fer l'1-3 i emportar-se un resultat massa clar pel que es va veure sobre el camp. 5 victòries en 5 partits pel sector, líder de la categoria amb el Ciutat Cooperativa. El Molins, amb un partit menys, se situa a la mitja taula, amb dues derrotes en aquest tram inicial de campionat.